i a més estan prou desorientats, moltes vegades i desorientades, moltes vegades canvien, pues si faig això, faig l'altre. Aleshores, és molt, molt important acompanyar-los també en un moment com aquest, que és molt delicat per altres raons que en l'ESO, però tan importants com en l'altra etapa. Per a fer tot això, tenim unes ferramentes, tenim unes eines que gastem i que també gastem en el batxillerat, que són les pedagogies actives, les ferramentes digitals, això és molt important, i això ho hem comprovat quan de la nit al matí diuen has de fer una escola digital. Totes les persones que estan en Florida, l'alumnat té un paquet Office, tenim una plataforma de seguiment de l'alumnat, tenim un model propi, que és Florida Oberta. Els espais estan adequats per a fer un aprenentatge significatiu. Tenim una aula preciosa l'enguany. No he pogut gastar tant com haguem volgut, però farem l'aposta fa 2 anys de reconvertir i de generar un espai per a que el nostre alumnat poguera pensar, crear, dissenyar i aplicar tot l'aprenentatge que estava fent. Treballem en tallers en la part de robòtica, tenim impressió 3D, els laboratoris científics i, a més, oferim activitats que per damunt de tot estan dirigides sempre al benestar de l'alumnat. Ahí teniu una mostra, les fotos que apareixen a l'esquerra, la meva esquerra, són de persones, és en l'aula CAS, en l'aula que nosaltres tenim. Una és de treball de l'alumnat de primer de batxillerat, la que tenim baix és del professorat. Les altres fan referència a espais com el taller i la biblioteca i després també la importància que li donem a l'esport perquè, i ho hem comprovat tots i totes en temps de pandèmia, és fonamental per a mantenir-nos. Així teniu altres exemples de com se gasten, com vegeu, les taules que se converteixen en pissarres, que permeten fer un treball cooperatiu. Després, la part de la música, que està molt present en qualsevol qüestió que fem, l'hort escolar, el taller de tecnologia, la part que recalquem de convivència i igualtat, el nostre hort, com participem en els projectes arrelats en l'entorn, que fan referència a tot allò que té a veure en el medi ambient i que està, a més, molt lligat al que són els objectius ODS, i això també ens permet créixer junt a la població. Altres exemples de, ahí tenim un projecte dels àmbits, tenim també com estan dissenyant el seu propi producte. Si no m'equivoco, és un cotxe que han dissenyat amb una aplicació en tecnologia que és una passada. Aleshores, bé, són mostres del que fem habitualment en l'escola i fins i tot en aquest curs que està sent prou especial. Estem preparats per al que ens pugui vindre, per a tots els canvis que s'anuncien? Doncs sí, pensem que sí. Per una banda, perquè comptem amb les ferramentes, com us deia abans, tenim aquesta aula virtual, aquest canal de comunicació que és fonamental, tot el que són les ferramentes digitals i perquè, a més, la coordinació entre el professorat, tutories i el servei d'orientació i benestar està present en el nostre dia a dia. Li donem molta importància i procurem curar-lo molt. Aleshores, com s'atén? Quina és la nostra organització? Doncs, com vegeu ahí, n'hi ha 4 grans blocs. Per una banda tenim el professorat, que és el que elabora els seus materials, que dissenya els projectes, que atén i que segueix l'evolució. Els tutors, que són una de les peces fonamentals, que atenen, que formen, que orienten, sobretot en batxillerat, la part més important és la de l'orientació i que atenen a les famílies. El nostre departament d'orientació, que també coordina i organitza xerrades a famílies i l'atenció. I després tenim els recursos que us comentava abans i que no vaig a tornar a llegir.
Natàlia, la següent diapositiva la podíem passar perquè realment és un poc el mateix, ¿vale? I ara entrem ja en el batxillerat, que és el que és l'objectiu d'aquesta sessió. I jo li passo la paraula a la meva companya Alicia, que és la que més sap. Bona vesprada a tots i a totes. Bé, com ja sabeu, el batxillerat és una etapa postobligatòria que la finalitat que té és l'adquisició de competències, destreses i maduresa mitjançant una formació general, no? Bé, no és com els cicles formatius, que ja van a alguna més concret, sinó que és una formació general, que dona pas normalment a una formació en estudis superiors, ja siguin graus o ja siguin cicles formatius. Bé, l'etapa consta de 2 cursos i existeixen 3 modalitats. El batxillerat d'arts, el de ciències, que podríem dir que té 2 itineraris diferents segons les assignatures que cursen, i el batxillerat d'humanitats i ciències socials, que també té diferències en assignatures. Nosaltres ofertem el de ciències, les 2 vessants, el de salut i el tecnològic, i dins del batxillerat d'humanitats i ciències socials, el de ciències socials. Ara ho veurem en les assignatures que cursa l'alumnat. Bé, el primer de batxillerat té les assignatures troncals generals que cursen tot l'alumnat, que cursa primer de batxillerat en el centre que siga, el castellà, que és de 3 hores, el valencià, l'anglès, la filosofia, totes aquestes són de 3 hores, i l'educació física, que ja té 2 hores. I les matemàtiques aplicades a les ciències socials, si és del batxillerat de socials, o les matemàtiques 1, si pertanyen al batxillerat de ciències. Bé, malgrat no ser una assignatura troncal, vegeu ahir que està la cultura científica i que hem posat en anglès. És una assignatura realment específica, hauria d'anar en la part d'específiques, però nosaltres, per el professorat que tenim i la formació que té, l'hem posada com a comuna realment, perquè la donen en anglès. I és una assignatura també de 3 hores a la setmana. Això no ha de ser un entrebanc ni una dificultat, malgrat que no se me dona molt bé l'anglès. És una manera d'aprofitar aquestes classes per a, sobretot, l'oïda i que ells comencen a soltar-se un poquet en l'anglès, per afavorir aquesta formació també en anglès, però no hi ha cap problema després a l'hora de fer els treballs que s'emanen o les produccions en altres llengües, si és massa la dificultat. Però sobretot es tracta que l'oïda, aquest anglès, siga més profitós després en les classes d'anglès. Després, depenent de la modalitat, ahí teniu que hi ha unes assignatures de modalitat que han de cursar sí o sí. En el de humanitats i ciències socials, que realment nosaltres l'itinerari que ofertem és el de ciències socials, és economia i història del món contemporani, i després si anem a la part de ciències, del batxillerat de ciències, en els 2 itineraris es dona física i química, però en l'itinerari de salut es donaria la biologia i en l'itinerari tecnològic el dibuix tècnic. I després específiques, que cal que trien una només. Ahí teniu en les tecnologies de la informació i la comunicació s'oferten en totes les modalitats, i després específiques ja més de la banda del batxillerat de ciències socials estaria la literatura universal, i en l'altra banda tindrem la tecnologia industrial, que estaria molt vinculada a l'itinerari tecnològic, és el que té, per lògica, el que té. Després, en segon de batxillerat, tornen a tindre tot l'alumnat les troncals, tornen a tindre el castellà, el valencià, l'anglès, història d'Espanya, s'afegeix en segon de batxillerat, història de la filosofia, que en la comunitat valenciana és una específica però és obligatòria. Després tornen a tindre matemàtiques, depenent de la modalitat o de ciències socials, o les matemàtiques 2, i després ja dividim per itineraris i per modalitats. En el de ciències socials cursen economia de l'empresa i geografia,
En l'itinerari de ciències de la salut, ahir ja n'hi ha diferències, cursen biologia i química, i en ciències, en l'itinerari tecnològic, dibuix tècnic i física. Després de les específiques, que només cursen una, tenen 9 assignatures en segon de batxillerat i 10 en primer, els d'humanitats, els de socials, poden triar entre tecnologies de la informació i la comunicació 2, història de l'art, i en l'itinerari de ciències trien entre tecnologia industrial 2, ahí hauria d'aparèixer un 2, psicologia, i també la física que donen els del tecnològic també l'oferim a l'altre itinerari. Això té una raó i és perquè se les obrin les portes de cara a la pau a altres titulacions, que malgrat estar en l'itinerari de salut, la física sí que pondera 0,2 en altres titulacions. Els canvis que es produeixen en el pas d'ESO a batxillerat, els més importants, podríem parlar que les assignatures augmenten la quantitat d'assignatures i l'especificitat dels continguts. Ja són molt més específiques. Com hem vist, és una etapa postobligatòria, però que és una formació molt general. Cal un treball més autònom per part de l'alumnat, perquè han d'augmentar el seu nivell de responsabilitat ja. Ha acabat l'ESO, no passen de l'ESO, de quart de l'ESO a primer ja responsables i autònoms, però cal que en el primer trimestre se vagin situant. És important tindre ja i consolidar un hàbit de treball adequat i si no se té començar des del principi de curs. Tècniques de treball és convenient, els resums, els esquemes, els comentaris de test, la valoració crítica, tot això se treballa en l'etapa, en els 2 cursos. I és superimportant una bona organització del temps. N'hi ha temps per a tot, per a l'esport, per a l'estudi i per a tot, i per a les relacions, però s'ha de saber organitzar bé el temps, d'acord? Bé, com ens organitzem a Florida en el batxillerat? Continuem en una tutoria d'acompanyament, hem d'anar soltant, perquè evidentment han de ser més autònoms, però la tutoria continua estant ahí, és un pilar nostre de Florida. Treballem junt a l'alumnat de l'orientació acadèmica i professional, és molt important des de primer, ja fan, enguany no, ha pogut ser, evidentment, però ja se fan les visites ahir a les universitats, perquè molts comencen una idea, després comencen a veure altres coses i van canviant i és convenient que des de primer se treballi. I després la integració de les TIC en el procés d'aprenentatge. En batxillerat el treball en el Moodle que tenim en Florida Oberta és superimportant. Ahí se pengen els materials, se creen les activitats i és una preparació de cara als estudis superiors que van a funcionar d'aquesta manera. Tal qual funcionem nosaltres, funcionaran després en els estudis superiors i després ho agraeixen molt. Bé, què fem? Com distribuïm primer i segon en totes aquestes coses? Primer ens permet treballar també un poquet per projectes, que és la nostra línia de treball. Això en segon ja el curs no dona per a poder fer-lo, aleshores utilitzem primer per a fer un xicotet projecte interdisciplinari entre diferents assignatures. La cultura científica, que se dona en anglès, com ja hem dit, participa l'alumnat en la Lliga Debat i en concurs com Brokermania, des de l'assignatura d'Economia. Si tot va bé, a veure si podem una altra vegada començar en els intercanvis i els projectes europeus, perquè això està molt ben valorat per l'alumnat, tota la part d'intercanvis, i en primer de batxillerat tenen oportunitats de fer-ho. En segon pensem nosaltres, i de fet no oferim, és superimportant que estiguin centrats. Se fan les eixides a la Universitat de València i a la Politècnica i se treballa l'orientació d'estudis. En segon continuem en l'orientació, perquè continua sent molt important, venen antics alumnes, per a contar les seues experiències i estan molt bé. I se fan pràctiques experimentals a les facultats de Química i Biologia, en l'itinerari de Ciències, se participa en olimpiades de Matemàtiques, de Física, de Biologia i Filosofia, d'Economia també, que penso que ahí no estan,
el curs se centra en la preparació a la pau. A hores d'ara les assignatures pràcticament ja han acabat el temari perquè no res, la setmana que ve ja comencen els exàmens finals, val? I és superimportant tindre una programació molt tancada i aprofitar molt bé el temps. Val? I també, depenent de la trajectòria de l'alumne, de vegades sí que obrim la porta a aquesta preparació d'accés a les proves a cicles segons l'itinerari de l'alumne. Si veiem que no està anant molt bé la cosa, obrim aquesta porta i els acompanyem en aquesta formació. Bé, ahir comencem, ja hem acabat el que és l'etapa de batxillerat, ara després si teniu dubtes les podem aclarir i ahir ja estan els serveis que oferim al centre que ja hem donat una avançada en tota la presentació. És important que vegeu que al final tenim efectivament el nostre Departament d'Orientació i Benestar, tenim aquesta plataforma de seguiment que comentàvem abans, Wi-Fi per a l'alumnat de batxillerat i, a més, una plataforma pròpia, aquesta llicència d'Office que comentàvem també abans. Tenim un servei d'innovació educativa, la biblioteca, el club de lectura, la profe de guàrdia, laboratoris i tallers, el pavelló de pràctica esportiva, el servei de relacions internacionals. Aleshores, això són els serveis que nosaltres oferim al centre. La quota mensual de batxillerat és de 125. Ahir vegeu, teniu desglossat, aleshores és això, que abans ho comentàvem també. Algunes persones abans preguntaven si tenim autobús. La primera cosa que cal fer és, la primera cosa que cal dir és que haurem de intentar recabar informació de quantes persones estarien en aquest servei d'autobús. Però així tot, com vegeu, Vicent, tira'm una maneta per... Sí. Mireu, com tenim també, com Florida té estudis superiors, universitaris i de cicles formatius, sí que n'hi ha un autobús que arreplega l'alumnat en l'estació de metro de Picanya i l'acosta allí a Florida i també en l'estació de Renfe de Catarroja, perquè no n'hi ha un trajecte massa llarg, però per a poder apropar-los. Aquest mateix bus podria ser aprofitat per l'alumnat de secundària. Estudiaríem els casos i podria ser aprofitat. I després també se va posar en marxa, no sé si va ser en el mes de febrer o de març, una línia dels autobusos d'aquestos del Metrobús que va des d'Albal fins a l'estació de metro de Paiporta i sí que passa per allí al costat de Florida i seria una altra alternativa depenent del lloc que vingueu. Això seria un transport públic. Això serien per ara les maneres d'accedir. De totes maneres, en la sessió d'abans també ha passat, depenent dels llocs d'on veniu, les famílies normalment s'agrupen i intentem fer el trajecte i se reparteixen els horaris. Després, respecte al calendari, al procés de matrícula, és que la nostra secretària està tenint un munt de problemes i no té manera d'entrar. Bé, la presentació de sol·licituds, tant per a l'ESO com per a batxillerat, la teniu ahir, del dia 3 al 14 de juny. Tot el procés és telemàtic. Ara veurem la pàgina web, des d'on se pot fer tot això. Després n'hi ha uns dies on comproven les duplicitats. Per això vos posem ahir compte amb les duplicitats. Només s'ha de fer una sol·licitud, una només. Podeu posar fins a, crec que són 10 centres, si no m'enganyo. I heu de posar-los per ordre de preferència. Per ordre de preferència. Això vol dir que el primer haureu de posar aquell en el que estigueu interessats, en el que decidiu, sí, este és el centre on volem anar. I després, per ordre de preferència, la resta de centres. No deixeu només un centre. Per favor, a lo millor 10 és una barbaritat,
però sí que cal posar almenys 5, val? Per assegurar-vos una plaça. Si no és en el primer, vos derivaran al segon i així depenent de les baremacions. Val? Després, ahir n'hi ha uns dies on barema, nosaltres no baremem, barema conselleria en el programa, en fer les sol·licituds. Després n'hi ha un termini fins al 7 de juliol per a presentar el requisit acadèmic. El requisit acadèmic realment són les notes de l'ESO, però clar, és que el curs no acaba el dia 3 de juny, sinó que acaba més tard i per això vos deixen aquest termini per a poder presentar allò que heu marcat, que sí que teniu el requisit acadèmic, que és tindre aprovat el títol de l'ESO i poder accedir al batxillerat. Les llistes provisionals, és en el 14 de juliol, una data important també, cal anar a comprovar, però no en la pròpia aplicació que s'ho donareu d'alta i on fareu la sol·licitud, també vos eixirà en aquest usuari i contrasenya on vos han assignat la plaça. Per allí també penjarem les llistes provisionals. En els centres se pengen les llistes provisionals. D'acord? Després n'hi ha un termini de reclamacions, també important. Si estic en la llista provisional, és que m'han baremat tot, que jo pensava, i tinc la plaça provisional, perquè si no, ahir n'hi ha uns dies per a poder fer reclamacions, també de manera telemàtica. Tot és telemàtic. Les llistes definitives, una altra data superimportant, el dia 23 de juliol, ahir ja ixen les llistes i vos han donat la plaça definitiva. I la matrícula, una vegada, vegeu on esteu, aquest mateix dia, que també se penjaran les llistes allí, ja vos donaran el sobre de matrícula i vos donaran un dia, una cita per a poder matricular-vos entre aquestes dates, el 26 al 29 de juliol. Superimportant, la presentació de sol·licituds, que no se vos passe, perquè és un únic termini per a presentar-les, siga la convocatòria que siga, que aprovaran, però són aquestes dates. Superimportant, comprovar llistes provisionals. Si cal fer reclamacions, esperem que no, tingueu que fer. I després les llistes definitives. Aquestes dates són superimportants que les tingueu en compte. D'acord? Bé, més coses. Respecte al procés de matrícula, així també la normativa que l'administració educativa habilitarà punts d'atenció a l'usuari per a aquelles persones que no disposen de mitjans electrònics. Suposo que això el comunicaran en les pàgines web dels ajuntaments. En el moment de formular la sol·licitud, com hem dit, no es requerirà aportar la documentació acreditativa de les circumstàncies declarades. A l'hora de fer la sol·licitud, del dia 3 al 14, per exemple, si jo marco que soc família nombrosa, en aquest moment no ho he d'acreditar. Això ve després. Els resultats en els processos d'admissió es comunicaran a través de la seu electrònica de conselleria. En la pàgina que teniu ahí baix, que si ara si entrareu ara, vegeu que està en construcció. Diu, estem fent els canvis necessaris per a poder fer la sol·licitud. Això començarà a estar actiu el dia 3 de juny. Té igual fer-la el dia 3 que el 4 i el 5. Després això va per barem, no per el moment on fem. I de totes maneres, el primer dia normalment també se col·lapsa. I després, ahí teniu la pàgina per formalitzar la sol·licitud. Aquest és el primer pas. El curs passat s'entrava a la pàgina i vos heu de donar d'alta en un nom d'usuari i posar una contrasenya. Molt important, guardeu aquest usuari i aquesta contrasenya, feu-li una foto a la pantalla, el que penseu, en un paper, però en el paper que no es perga, i si no feu la foto al paper també, que el mòbil sempre el tenim ahí, perquè tot el procés següent de veure on m'han assignat la plaça i de fer els tràmits el fareu en aquest usuari i contrasenya, segurament. Per favor, això no l'heu de perdre. I hi ha més coses. I ahí teniu la foto de l'equip quan se podien fer fotos, així junts.
ja no hem pogut fer una altra aixina d'aquesta manera, val? Però bé, és el nostre equip, vale? Que és el millor del nostre projecte, com vos hem posat ahí. Val? Després, si passem, estarà la diapositiva en els... Vale. Ahí teniu el telèfon, vale? Podeu consultar-nos qualsevol cosa. En secretaria estan en aquest telèfon de 8 a 2 de la vesprada. Val? Després, en aquest correu d'info secundària també podeu fer arribar tots els dubtes o preguntes. Val? I en la pàgina web intentarem penjar també aquesta presentació, val? Per a que la tingueu a la vostra disposició. Ara podem obrir també un torn de paraules. Si pregunteu totes aquelles coses que no sapiguem que siguin més de tràmits perquè no està emergent per la pobra, el podeu preguntar, si no sabem ara, per el correu electrònic o per el telèfon, val? De problema. Val? Si ja Merchant per la secretaria té les vostres dades, també vos passarà i vos avisarà. Comença el procés de sol·licituds. Val? Tot això tornarà a donar la informació. Si té les vostres dades, vos la tornarà a donar. Vale? I si no, la crideu o l'envieu un correu i li doneu les vostres dades, ella se ho anota i abans de que comence vos avisa per a que estigueu al tanto de quan comenci. Vale? Bé, ja comencen les preguntes. Ahí estic veient, diu, hola, les classes seran... Que és la gran pregunta. Ojalà. És la nostra resposta, perquè la veritat és que s'estan portant molt bé, l'alumnat s'està portant fenomenal, però el professorat està d'anar d'un lloc a un altre perquè hem tingut que canviar tota l'estructura de les nostres aules. No són les aules que teníem, que ens agraden, però bé, la veritat és que en tot el pla de contingència que hem tingut hem estat obert tot el curs i estem supercontents. I així n'acabarem. Els criteris de baremació són germans, són 15 punts. Per domicili, és àrea d'influència o àrea limítrof, són 5 punts. Perdoneu, entre 10 i 5 punts. 10 punts si és àrea d'influència, 5 punts si és àrea limítrof. Per renda familiar poden ser 3 o 2 punts. Per família nombrosa, entre 3 i 5 punts, depèn si és general o especial. Per discapacitat de l'alumnat o de pares o germans, poden ser entre 4 i 7 punts, depenent. I per família monoparental, depenent de si és general o especial, entre 3 i 5 punts. Vale. Ara, pregunteu ahí, quina àrea és la d'influència? Si s'espereu... La d'influència és Catarroja només, i la resta de... La que posa així en la baremació és, crec que és Massanassa, un poquet de Picanya, també arriba, Albal, i ara no vos sé dir, això és que Merche se ho sap molt bé, però jo ara mateix no m'ho sé. Ara li pregunte i a veure si pot ser. Les notes afecten... Sí, se suma a aquesta baremació, mira, no l'hem dit, a aquesta baremació se suma la nota de l'ESO o de quart, crec que és. Ja m'està contestant. Limítrofe, diu Massanassa, Albal, Paiporta, Picanya i una zona de Torrente. M'ha posat. I això són 5 punts. Nombre de places que hi ha. Tenim 3 grups de batxillerat a 35 alumnes cada grup. Per tant, són 105 places. Per a fer la sol·licitud és necessari que la xiqueta tingui certificat digital? No, amb el teu és suficient. Vull dir... Vale? Podeu fer les preguntes també parlant, si voleu, ara que no s'està projectant, i així vos podem atendre. Hola, buenas tardes. Hola. Yo quería
quería preguntar, ¿el estar cursando estudios superiores de música no puntúa en bachiller? No. En la baremación no. Lo que pasa que sí que va al Conservatorio de Catarroja. Ahora no, está en un centro privado, pero está haciendo eso, profesional ya. Profesional. Lo que puede hacer es informarse, si es que es su idea, de simultanear estudios de bachillerato con estudios musicales superiores. En ese caso tendría que estar en quinto. No, empezará tercero, claro. Y Vale, otra pues cosa que dime. Otra cosa que quería preguntar, como optativas para el bachillerato de tecnología, ¿no hay ni tecnología ni francés? Sí, tecnología, sí. Tecnología industrial, claro, está. Como optativa. ¿Y francés no hay? No, francés en bachillerato no la ofertem. Vale. Vale. Vale, pues eso era todo. Gracias. A ti. Vale, a ver, vamos a seguir con les preguntes. A veure, crec que m'he quedat aquí. Barema que estiga cursant dansa professional? No, baremar estudis musicals o de dansa no barema. El que poden fer és convalidar-se les específiques. ¿Vale? Això sí que poden fer-lo, depenent del curs en el que estiguen. ¿Vale? Però sí que se poden convalidar una o dues assignatures depenent del nivell en el que estiguen o de les assignatures que ja tinguen aprovades. Val? Diu, Benetússer no és una àrea d'influència, no. Per el que m'ha posat així, Merche, no. M'ha posat, torne a repetir, Massanassa, Albal, Paiporta, Picanya i una zona de Torrente. Però de Benetússer sí que tenim alumnat, de normal. Vale. Tindre germans al centre, sí, clar que puntua, però al centre té que ser en secundària, vale? No en cicles, perquè ells és un altre centre, té una altra numeració, ¿vale? De cara a conselleria. Més coses, però segon de batxillerat, quantes classes? Es preciso, perdón, dice... Es que estaba siguiendo el fil este. No, con registrarte con tu usuario y contraseña es suficiente. Si lo hacen igual que el curso pasado es suficiente, ¿vale? No hace falta certificado digital. Al principio lo pidieron, pero luego la verdad es que con un usuario y contraseña no se tuvo ningún problema. ¿Vale? Exacto. De todas maneras, el año pasado, y creo que lo siguen haciendo en los ayuntamientos, os proporcionan también ese certificado. Si queréis coger ya turno, por si acaso, y ya lo tenéis para este trámite y para cualquiera, ¿vale? Vale, tindre germans al centre sí que barema, sí, és el que més barema, 15 punts. Val? Per a segon de batxillerat, quantes places hi ha? Pues ara en aquests moments no te podem dir, però de normal alguna plaça queda, val? Però ara mateix no te'l podem dir. No sé quin dia hi són les vacants de final, però ara, clar, estem en procés de finalització de curs. Natàlia crec que ho sap. El 2 de juny, sí, el 2 de juny es publiquen les vacants definitives. ¿Vale? En ese termini es para saber. Vale. A ver, más 105 places de batxillerat ciències, no, 105 places en total. Val? Tenim 3 grups, normalment tenim un de ciències socials, sencer, i després els altres 2 grups, perquè tenen més demanda segons els cursos, val? Però si té més demanda el de socials, val? Pues tenim grups barrejats, val? Que se divideixen per a fer-les de modalitat. Però en total tenim 3 grups de primer de batxillerat i 3 de segon i 35 places en aquests batxillerats. Estàvem parlant de places en total, no té que veure que siga d'una modalitat o d'una altra. Más cosas. Horario bachillerato respecto a cuarto, vale. Las clases presenciales, lo que hemos dicho, ojalá. Ojalá, ¿vale? Pero ahora os decimos también cómo nos hemos organizado. Y el horario es por la mañana, es intensivo, ¿vale? Empiezan a las 8, si va todo bien, empiezan a las 8, en primer de batxillerat, comencem a les 8 i acabem a les 2, ara, esperar-vos, a les 2:10, ¿vale? Excepte 3 dies que acaben a les 3 i 5, ¿vale? Perquè en primer de batxillerat cursen 10 assignatures, ¿vale? I cal fer aquest nombre d'hores lectives. En segon de batxillerat també comencen a les 8 del matí, acaben a les 2:10, excepte 2 dies que acaben a les 3 i 5.
també per currículum, per el número total d'hores que han de fer, però és intensiu, és de matí. En segon de batxillerat, places, doncs ara mateix no te podem dir, el dia 2 de juny seran publicades, les que se quedaran. Però, bueno, sempre alguna plaça sí que normalment queda per moviments diferents, algú que se quedava al final canvien de domicili o alguna coseta i de vegades passen aquestes coses. Picassent, així no m'ha posat res. Suposo que m'estareu preguntant per persona de... Persones d'influència, sí. Diu, barema si un dels pares treballa a Catarroja? Doncs ja no te sé dir això. Sí, crec que sí. La zona, si algú treballa allí, sí. Se puede poner perfectamente. Sí. Dice, puntúa si los... Ahí caldria posar, perdó, Vicent, que és domicili laboral. Exacte. Haureu de marcar, n'hi haurà alguna coseta i haureu d'indicar que és domicili laboral, però sí que barema. Sí. Després, exalumnes. No. Pues ara no, barema això. Ja no. Abans sí, però ara ja... L'antic punt que se que donava el centre o que podia donar el centre, però ara ja no estan dins dels criteris de baremació. Si está cursando cuarto ESO, tiene algún punto, será en nuestro centro. Vuelven a baremar, ¿vale? Cuando es una nueva solicitud. Pero bueno, normalmente yo creo que no ha pasado nunca que un alumno que ha hecho con nosotros cuarto, o sea, la ESO no ha entrado en bachillerato, yo creo que no ha pasado nunca. ¿Vale? Luego aquí me he dejado una de dónde se puede mirar una lista de los institutos que ofrecen bachiller. Eso en la página de Conselleria. De Conselleria, ¿vale? Teniu ahí tots els centres de batxillerat, de cicles formatius i de tot. Tot el que vos apareix en la pàgina de Conselleria són centres públics o concertats, ¿vale? Malgrat que isca ahí privat, a lo millor si ens busqueu a nosaltres i serem ahí com privat, però si se eix ahí en la pàgina de Conselleria són centres concertats, públics o concertats, sempre. Exacte. Més coses. De les 105 places, quants són per alumnes de fora? En principi, totes a baremar. Barema una altra vegada Conselleria. D'acord? Torna a baremar Conselleria. Nosaltres no podem fer ahí res. Dice, los alumnos que cursan cuarto en Florida pasan directos. No, cal fer la solicitud. El que estem dient tot el rato. Se tornen a matricular porque son dos etapas diferentes. Entonces hay que hacer la solicitud y el mismo proceso telemático al que hemos estado haciendo referencia. Efectivamente, como decía antes Vicen, lo que sí que hay es un alumno del propio centro. Lo que no nos ha pasado nunca es que se quede fuera, ¿vale? No nos ha pasado. Ara, un percentatge d'èxit en la PAU té la Florida, nota mitjana. De normal, aproven tots o a lo millor se queda algú, sin aprovar, però pot ser uno. La nota mitjana depèn de les promocions, perquè nosaltres apostem per tot això que ara escolteu molt, per la inclusió. Tenim alumnat brillant, tenim alumnat que no és tan brillant, però que sí que té l'oportunitat de poder superar el batxillerat, perquè no tot acaba en una PAU. Moltes vegades els itineraris són superdiferents. Però a un alumne dir-li que no se presenta a la PAU com fan altres centres, nosaltres això no ho hem fet tampoc. Si se volen presentar a la PAU, això ja és de cadascú, decisió, i la veritat és que de manera habitual aprovem. Clar, això te fa que te vagis una mitjana que no és com ahí en un rànquing dels centres aquests que presenten a 15, que són els excel·lents. Doncs evidentment no. Però nosaltres sempre apostem perquè l'alumne tingui oportunitat. Per donar l'oportunitat de que, a més, puguen no sols aprovar batxillerat, sinó fer la PAU en primera convocatòria, que realment quan se cuina les coses. Aleshores, apostem sempre per això abans que apostar per
un èxit que pot ser relatiu. Més dubtes? Bueno, si ara no teniu dubtes i després sí, no passa res en el correu, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres o per telèfon i vos cridaríem o vos podríem resoldre ahí els dubtes. La nota media tienen que tener en cuarto de la ESO para puntuar. En teoría, cualquier nota media puntúa. A ver, la que se suma, cuando os bareman, ¿vale? Bareman en todos estos ítems, a toda esa baremación se le suma la nota media de la ESO. La nota media de la ESO. Si tiene un 5, un 5. Si tiene un 6, un 6. Si tiene un 7, un 7. Si tiene un 8, un 8. Si tiene un 9 o si tiene un 10. ¿Vale? La nota que tenga. No hay un rango. Que no del cuarto se suma a la baremación. Y entonces ordenan. Es decir, cuanta más nota tenga, más posibilidad también, claro. Porque se suma. ¿Vale? Puede ganar una persona que a lo mejor tenía una baremación más baja, ¿vale? Y luego con la nota le supera, ¿vale? A ver, dice, hay muchos centros que no dejan presentarse a la PAU. Sí, n'hi ha molts centres que no deixen presentar-se a la PAU alumnes de nota baixa. Deberia d'estar prohibit? Doncs ahí n'hi ha un món. Vull dir, això és un món competitiu, un món en el que efectivament la gent no es posa d'acord, però la veritat és que el nostre centre sí que ha fet i té una aposta ben clara. Nosaltres hem tingut i tenim alumnat que ha tret pràcticament un 14 i han sigut, a més, reconeguts per la Universitat de València i hem tingut alumnes que han passat rasos. El que tot l'alumnat pot dir és que ha tingut l'oportunitat de poder presentar-se, si s'ha esforçat, en primera convocatòria, que és realment el moment bàsic per a poder després anar encaminant-te. Vale, así sí. Una pregunta que se me dice, ¿cuántas líneas de ESO hay? ¿Es el mismo número de plazas? En primero de la ESO serían 90 plazas, ¿vale? 90. I després pues, això va pujant, ¿vale? Tenim també, tenim concedides tres línies, ¿vale? 3 en primer, 3 en segon, 3 en tercer, 3 en quart, a banda del programa este de diversificació. El que passa que el que nosaltres fem, que ho hem explicat en la sessió d'abans, és aquests 3 grups nosaltres els desdoblem en 4 per a poder atendre l'alumnat millor. ¿Vale? En lloc de tindre 30, doncs tenim a 22, 22, 22, 21. ¿Vale? 23. Jo volia preguntar una cosa. Puc parlar? Mira, si fa batxiller, perquè la meva filla està un poc lia, però en principi l'anem a orientar a batxiller perquè ella vol fer magisteri, però prima molt la nota. Després, si vol fer un mòdul, quin percentatge tenen de la gent que fa batxiller a mòduls? Això s'orienteu durant el batxiller? A veure, tindre un batxillerat te dona accés directe al cicle formatiu. M'estàs parlant de cicle o de grau? Perdona, és que ja no... De grau. Bueno, la meva filla vol fer magisteri de moment. Molt bé. Entre cometes. Perquè l'any passat hi ha una cosa... Ara està en el científic, que va al científic i ara se passa al social. Estem ahí, però bueno, de moment anem per acabant. I el que vau dir de la Pau, jo no sabia que n'hi havia centres que no deixaven presentar a gent. M'acaba d'enterar, m'ha quedat al·lucinat, perquè me pareix limitar els nanos. Pobres, ja van ahí pressionats. I aleshores és el que jo volia dir. Quines possibilitats té? Bueno, m'imagino que ho explicareu durant el batxiller, però un poc per saber l'explicació. Si tenen possibilitats d'entrar al grau, han de fer la Pau, no han de fer-la? Sí. Per a fer un grau de magisteri, imaginem que és magisteri el que vol. Sí, anem a imaginar que és això. Claro.
té la via del batxillerat. Si vol magisteri, precisament magisteri, després de cara a la Pau podria fer qualsevol modalitat de batxillerat perquè totes les assignatures ponderen 0,2 i estaria en molt bona situació. Això per una banda serien 2 cursos de batxillerat, presentar-se a la Pau i entrar al grau. Sempre en els números, clar, estem comptant. Una altra via seria fer, que també la fan molts, fan el batxillerat, després en lloc de grau no se veuen molt preparats o no tenen ganes i se claven des del batxillerat, se passen directament a un cicle superior d'educació de lo que siga. Però és que ahí no s'acaba la cosa. Ahí ja tindrien un títol en el que podrien treballar i després podrien continuar en un grau, en eixa nota del cicle formatiu de grau superior. Aquesta seria una altra via. I una altra via més seria fer un grau mitjà, després un superior, un cicle formatiu de grau mitjà, un cicle i després el grau. Això depèn del moment. És que el grau mitjà que teniu no el teniu concertat, el grau mitjà és privat. El vostre grau mitjà és privat. Per arribar a magisteri teniu un grau mitjà que és el d'esports, que és privat. Ah, sí, correcte. No el tenim concertat. El superior sí que ens el concertaren, però el de grau mitjà per ara no el tenim. Sí, sí. Per ara no ho tenim. Però bueno, de moment anem pel batxiller, jo crec que està bé. I la Pau ja va agarrant cada un la soltera que vol. Ja arribarà. Ja arribarà, queden 2 anys de pelea. Queda molt. Això, primer, després segon i després la Pau. És que si mirem allí ja... No, però jo anava molt perduda i hem de preguntar-ho tot. Després els camins que poden canviar-ho i buscar, però m'he de presentar. Sí. Això ho treballem, al llarg de l'etapa ho treballem en tutoria i des del Departament d'Orientació, no se preocupeu. I li expliques i a l'altre dia li tens que tornar a explicar, però no passa res, una altra vegada. I ja està. Moltes gràcies. De res. A veure, si algú vol parlar i si no continuem en les preguntes del xat. Continuem. Doncs així posa. Podem presentar-se al B2 d'anglès i al mitjà de valencià. Hi ha preparació específica per ajudar-los? Bé, al B2 d'anglès sí que se podrien presentar. De fet, quan ixen les dates per a poder presentar sol·licituds, el professorat d'anglès i el professorat de valencià, en el cas del mitjà, els avisen, de que ja poden presentar sol·licituds. Realment, en el nivell que adquireixen en batxillerat, tant d'anglès com de mitjà, si tenen bones notes, en aquest nivell només, i treballant en classe, ja s'estan preparant realment. Però sí que el professorat els avisa dels terminis, quan són les sol·licituds i demés. De valencià poden anar a la Junta o a Siecova, que també tenim allí, en l'Escola d'Idiomes, que certifiquen aquestes titulacions. I crec que, si no he contestat, me'l digueu també per ahí. I després, quin és el grau mitjà que teniu que permeteix estudiar el grau de magisteri? És que per accedir al grau de magisteri se pot accedir, sobretot, està més vinculat, sí que tenim un cicle formatiu de grau superior d'educació, i aquest seria el pont més fàcil. Ara bé, fer un grau mitjà de què? Abans, podria ser, crec que ara mateixa, si no m'enganya, des de qualsevol grau mitjà se pot passar, malgrat que no siga de la mateixa família, a un grau superior. Sí. Quin és el problema de passar d'un grau mitjà a un grau superior? Que les places són molt poquetes. L'accés directe, totalment directe, a un cicle formatiu de grau superior és des del batxillerat. Si no m'enganya, és un 60% de les places. Un 20% per a persones que fan la prova per accedir al cicle formatiu i un altre 20% només per a la gent que ve d'un grau mitjà. Aquest és el gran problema. Si tenen clar que volen fer un cicle formatiu de grau superior,
l'accés directe per assegurar-se és des del batxillerat. Exacte. Sí, sí, sí. Dir-te quin grau mitjà ara mateix no te sé dir, molt bé, seria el de serveis socioculturals, però que nosaltres no en tenim, nosaltres, d'ICE. Però si no m'enganye podria estar, perquè això va canviar fa 2 cursos, crec. Que des de qualsevol grau mitjà de la família que sigui pots votar a un grau superior, però, clar, les places són limitades. Claro. Després, així diu, puc fer una sol·licitud per al grau mitjà i una altra per al batxillerat? Sí, pots fer-les. No són incompatibles. Que entra en la ESO en primer de batxiller, claro. Perdó, era incompatible, però ara sí que pots, per assegurar-te, tu pots fer la sol·licitud per al grau mitjà i també una altra per al batxillerat. Podeu fer les 2. I ja depenent de lo que vos isca o de lo que se pensi d'ací i allà, ja després matricular-se en una cosa o en una altra. ¿Qué grados medios oferta Florida? Podeu entrar a la pàgina de Florida Universitària i ahí teniu tota l'oferta formativa. Vos la poso així, que és Florida Universitària. Ara vos poso el link ahí. I és que així no podeu veure tota, perquè com alguns cursos afegissen oferta formativa, me sap mal dir-vos que una i després... És que jo estic veient i són molts, i jo és preferible que... És que són moltíssims, i podeu entrar a la pàgina i ahí és que teniu tot. Ara vos la poso ahí, perquè com van ofertant cada curs més coses, intentem ara obrir... les posem ahí. Mira, ja ho ha posat Almudena, Vicent. Ja ho ha posat, perfecte. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies Almudena. La matrícula quan és i la mensual... La matrícula no n'hi ha... Suposo que t'estaràs referint al preu, però no tenim matrícula. Són 10 mensualitats, 101,25 euros. No n'hi ha matrícula. Són 10 mensualitats. I la mensualitat és el que hem dit abans. Tenim el concert singular, aleshores estaria en 101,25. 10 mensualitats. Exacte. Més preguntes o dubtes? Sí, jo tinc una pregunta. Perfecte, digues. El meu fill, ell no ha estudiat, no és estudiant de la Florida. Jo conec la Florida perquè jo he estudiat allí, quan la reforma, fa molts anys. I el meu fill ara mateix està cursant primer de batxiller, no sabem si passarà. I si passa no sabem en quin nivell passarà, perquè aquest curs ha sigut molt estrany. En continguts, en currículum, s'ha reduït molt la matèria. A més, està cursant ciències i ell s'està plantejant passar al de socials. Li interessa una carrera universitària que té més a veure en l'àmbit de socials. Això com ho tinc que plantejar? Perquè, clar, no sé si passa a segon. Si repetís primer, en quina nota se presenta? En la seva nota de l'ESO, suposo. Si passa... Per a fer la sol·licitud. Si passa a segon i vol canviar a més de modalitat, suposa que hi ha algunes assignatures que no ha cursat i que hauria de cursar-les. Sí, mira, si no passarà, que tinguera que repetir, no és ni canvi de modalitat. El que hauria de fer és matricular-se en el centre que vull anar en primer de batxillerat una altra vegada, però en la modalitat d'humanitats, però no cal fer ni canvi de modalitat ni res perquè comença primer i començarà en aquestes assignatures. Si passa segon de batxillerat, el que ha de fer és un canvi de modalitat. N'hi ha un termini que és el 30 d'octubre per a fer aquestes sol·licituds i aquests tràmits. Això, si se queda allí en el centre on ha estat, li hauran d'informar, en setembre, ell ha de comunicar, i si és ara millor, al professorat que té o al tutor, que li comunique la seva idea de canviar a altra modalitat, i efectivament haurà de cursar tot segon i les 3 assignatures de modalitat
que ha deixat de no fer en primer. Val? Ara que li interessa en aquests moments, clar, és que jo no sé la situació, val? Però li interessa aprovar totes les comuns, evidentment li interessa passar, val? Si pot ser. Però si se tinguera que deixar alguna assignatura sense aprovar, que siguen les de la modalitat que ara ja no vol. No sé si m'estic explicant. Val? Perquè no li interessa. És aprovar les que sí compulsa. Vale? Si estiguera allí t'explicaria més, perquè sabria tota la trajectòria. Ara mateixa no te puc dir, però bueno, allí en el centre vos han d'informar també, segons com quede o com vaja, ja vos haurien d'haver informar un poquet d'aquestes coses. Sí, segur que al centre ens informarien, però la idea era intentar canviar a la Florida. Suposa que si repetís curs i canvia a la Florida té un escenari un poc més simple, en el sentit que no se'n va la modalitat que decideix. A més, jo he sobreentès que entraria en la nota de l'ESO. La seva nota seria de l'ESO. I si repeteix, vull dir, i si no repeteix, què passa? Tindria un escenari una mica més complicat que ja vos consultaríem una vegada veurem les vacants que teniu, perquè normalment no en tindreu moltes. No, però no te preocupes per... Alguna queda, val? De vegades perquè o se'n va algú o el que siga, vale? El que passa que no te preocupes per lo del canvi de modalitat, que s'ho pense bé, perquè ja t'he dit que la data a tope per a presentar tota aquesta documentació és el 30 d'octubre. Legalment és el 30 d'octubre. Evidentment, ell començaria el curs ja en la nova modalitat, però per a fer els tràmits oficialment tens temps suficient per a fer-lo. Per això no tens problemes. D'acord, gràcies. De res. Més cosetes? Hola, una altra pregunteta. Sobre el requisit acadèmic, no el passa directament un centre a l'altre? O sigui, se'l dona a la meva filla i ella ja... Jo la puig a la documentació o tindria que aportar-lo no sé, a la Florida? Què fem en el requisit? És que me preocupa. Com està un poquet fins al 7 de juliol i no sé. Sí, és que, clar, en les secretaries acadèmiques de tots els centres hem de tancar el curs. En quart de l'ESO, què passa? Que s'han de matricular en altres centres, en altres estudis i demés. Clar, aquesta documentació en la secretaria on esteu ara vos la proporcionaran per aquestes dates, per juliol, perquè han de tancar tot el programa, se tanca l'avaluació, bueno, n'hi ha tot un procés administratiu. I com ella acaba quart de l'ESO, que acaba etapa, li donaran documentació de totes les... O sigui, com si fos la cartilla que ens donaven abans d'escolaritat. Sí, el títol que contenia nosaltres. Clar, pagareu les taxes, vos donaran un certificat en la nota mitjana de l'ESO i aquest paper és el que heu de presentar. Com ara se fa tot de manera telemàtica, suposo que el tindreu que pujar en un arxiu, escanejar i pujar. Però en qualsevol cas, aquest mateix requisit, l'original, sí que s'ha de presentar, crec, després. A l'hora de matricular-se, primer esteu, però clar, a l'hora de matricular-te, en el centre on vagis te'l van a demanar. Exacte. I te'n quedaràs tota la documentació, les notes de primer, les de segon, és a dir, tot el seu historial acadèmic de l'etapa, i te donen un paper en aquesta nota que és la que te demanarà el centre. Siga el nostre, siga qualsevol, vos la demanaran. Fer-vos una còpia... Però ahí estem en el 26 al 29 de juliol, vull dir, per a que tu tingues tranquil·litat. Estem ja en un període que ja és passat tot l'apori, vull dir que... I el centre abans vos l'ha de proporcionar. No se preocupeu que tota aquesta documentació vos l'ha de proporcionar. I ells també saben que la gent s'ha de matricular en un altre centre i que els xiquets necessiten, i ja saben aquest calendari. Per tant, vos l'han de proporcionar, segur que vos la proporcionen. A lo millor és el dia d'abans, però no passa res. És el dia d'abans. Passa res. Esperem que no. Gràcies. Era la pregunta, per si el centre el passava directament o era a través de nosaltres, però bé, gràcies. No, perquè
Aquesta documentació ja és personal. Claro, efectivament. És que no ho havia pensat. El títol el necessitarà després. Bueno, tots els títols els va tindre que anar guardant. Clar. Gràcies. Molt bé. De res. Més cosetes? A veure, quina seria? Tirant d'històric. Al final no poden entrar. Quin percentatge de sol·licituds no acaben entrant a Florida? En primer de batxillerat? En primer de batxillerat no tenim no teniu problemes les famílies. Sí, ha dit que sí. Perquè venen persones de més llocs, de diferents poblacions del voltant. Ara mateix, per exemple, el curs passat, que era la primera vegada que se feia tot telemàtic, va haver un poquet ahí de lío, perquè alguns, oi, pues si jo t'havia posat en primera opció, no estic així, no estic allà, va haver un poquet de lío, per això vos dic que les dates són superimportants, que estigueu al tanto, perquè de vegades no me'n baremato una cosa, i va haver un poquet de lío. Després ja que eren les llistes definitives, i de les llistes definitives, al final, sí que vaig dir uns alumnes en espera, però com va haver tant de moviment el curs passat, de que al final uns se matricularen en cicle, però havien fet també la sol·licitud en batxillerat, però al final tot l'alumnat que ens havia triat en primera opció va entrar. Això sí que vos el puc assegurar. I el curs anterior també. Tot l'alumnat que ens trià en primera opció, al final va poder entrar tot l'alumnat. Perquè va haver algun moviment, algú se queda ahí, venia a preguntar, però sí que és cert que al final, alguns que al final li donen plaça en cicles formatius de grau mitjà i pogueren entrar al final tots. En primer de batxillerat, sí. D'acord? Més cosetes? Gràcies per tot. Moltes gràcies a tu. Ai, que graciós. Molt bé. Una altra pregunta. Sí, claro. ¿Hay alguna relación entre hacer el bachiller en Florida y después tendré acceso als graus universitaris? Tindre accés Em refereix... Sí, també compta d'haver fet el batxiller allí, també dona punts, també té un... Jo crec que n'hi ha algun tipus de, a més de propaganda, no sé si és... diguem-ne que facilitats, val? La matrícula, com a matrícula, els graus són privats, per tant, en principi no hi ha cap problema. Ara, intentem curar al màxim la nostra carrera, és a dir, el que ha sigut antic alumne, vull dir, bueno, doncs... Com diuen en valencià, tota pedra fa paret. A veure, el que sí que també veus, mira, ja està posant ahí Lorena, la nostra companya de màrqueting, que sí que hi ha descomptes per a l'alumnat de Florida secundària, per a graus i per a Florida universitària. Jo sabia que n'hi havia alguna coseta, també. I després també heu de saber que els títols universitaris que tenim estan escrits a la Universitat de València. No és un títol privat el que tenen al finalitzar el grau, sinó que és un títol de la Universitat de València, perquè és un centre escrit a la Universitat de València. D'acord? No posa Universitat de Florida, no, posa Universitat de València. I també està escrita a la Universitat Politècnica de València. I a la Politècnica també, els graus, estem parlant de graus. I és un títol universitari com un títol universitari, com si te l'hagués tret en la Politècnica. Clar, sí. És reconegut per la Universitat Politècnica i per la Universitat de València, sí. Claro. Sí, n'hi ha professorat que dona allí classes i al contrari està escrit a la Universitat de València, val? I a la Politècnica, perdó, que se m'oblida. Les dues universitats públiques. D'acord. Més cosetes? No? Però pareix que no n'hi ha més. Abans també ho hem dit, teniu el nostre correu, teniu un telèfon. Qualsevol dubte per a qualsevol cosa,
no dubteu en cridar o escriure-nos, vull dir, perquè vos atendrem i intentarem donar-vos solució a tot allò que puguem, que estigui a les nostres mans. I, en principi, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres esta vesprada. Esperem dir-vos benvinguts a la vostra casa en no res i bueno, pues virtual, perquè les coses són així i la veritat és que abans també ho comentàvem que sí, que bueno, pues l'escola és l'escola i estar allí no té res a veure en les pantalles. Esperem que el curs vinent es puguem veure, es puguem reunir d'una manera diferent i benvinguts i benvingudes. Gràcies a tots i totes per estar junt a nosaltres. Esteu en casa vostra. Sí, la grabación estará en la página web, ¿vale? Sí, sí, sí. La tindreu ahí. Sense cap problema. I la presentació que hem gastat també, val? Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Adeu. Fins pronto. Adeu. Moltes gràcies. Adeu. Moltes gràcies. Adeu. Vale. Ay. Vale.